Anem a repassar, i fer el 1540, vale? Els que anem a classe habitual, ja l'hem repassat diverses vegades, però bueno, molta gent m'ho ha demanat, per favor, 1540, doncs farem el 1540, vale? Part A i part B, senzillet, no és pas difícil, bé? Vinga, comencem, amb la part A. Farem amb la cama dreta, clavem, girem un quart, i un coaster step, Amb la cama esquerra el mateix, clavem, girem, i coaster step, bé? Repetim. Hem de fer passos sincopats, tot el rato, eh? Amb la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Rock step a la dreta. Rock step. Shuffle triple step per davant. Shuffle per davant. I volta sencera endavant de dos temps. Volta sencera, som temps. Bé? Repetim. Amb la dreta. Clavem, girem. I el coaster step. Clavem, girem. Coaster step, rock step, cha cha cha, volta de dos, stop, temps. I ara aquí afegim el vodevil sincopats, un amb la dreta i un amb l'esquerra. Vodevil, vodevil, i amb la cama dreta marcarem canya punta, vale? Enganxem els vodevils. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, i una volta sencera cap a la dreta amb dos passos, dreta, esquerra. No me'n vaig enrere, eh? Repetim des dels vodevils, 3 i 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Des del principi, amb la dreta, clavem, girem, coaster step, clavem, girem, coaster step, rock step, ja, ja, ja. Volta sencera i stop. El vodevil, vodevil, canya, punta, dreta, esquerra. I caminem enrere. Dreta, esquerra i un coaster step. Coaster step, triple step davant esquerra. Triple step. Tornem-hi, al principi. 3 i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2. 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, i farem una volta cap a l'esquerra, endavant, dreta, esquerra, dreta, esquerra. Aquí acabem la, a l'aire, eh? La dreta ha de quedar a l'aire, vale? Tot sense, vinga, 3 i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, vodevils, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, caminem, 2, coaster step, ja, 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 volta sencera i torna a començar la part A, vale? Ara comencem de la A, però fins a la meitat només. Farem, clavem, girem, coaster step, clavem, girem, coaster step, rock step, cha cha cha, volta sencera i stop. Fins aquí. Aquí ja començaríem la part B. Vale? Som-hi. Una A sencera i una mitja A. 3 i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, volta sencera i stop. Vodevils, vodevil, vodevil, canya, punta, gira, dos. Caminem darrere i el coaster step, ja, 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 davant, volta i la A. 1, 2, coaster step, 1, 2, coaster step, rock step, ja, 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 volta i stop. I aquí començaria la part B. Repassem un cop més la A, si una miqueta més rapideta. 3 i 1, 2, coaster step, i 1, 2, coaster step, rock step, cha cha cha, volta i stop. Vodevil, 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 canya, punta, gira, dos. Pas, pas, coaster step, triple step, comencem la A. I 1, 2, coaster step, i 1, 2, coaster step.
coaster step, rock step, cha cha cha, volta, piquen, y aquí comenzaría la B. Vinga. Els que ja el sabeu, aneu-lo ballant també, perquè el que ve després és canyero, eh? Vinga, la part B. Bàsic cap a la dreta, un bàsic sincopat. Un i dos. Vale? Serem cap a la dreta fent. I un i dos. Obrim l'esquerra. Punta, taló, punta. Vale? Tres i quatre. Avenir. Bàsic. I un i dos. I tres i quatre. Escaf. Bien? I la dreta per davant dos vegades. Cinc i sis. I un slide, 7 i 8. Repetim, bàsic dreta. I 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, 7 i 8. Sailor step amb la dreta. Sailor step. Coaster step esquerra. Coaster step. I rock step amb la dreta. Rock step. Vale? Sailor, coaster i rock. 3 i sailor step, coaster step, rock step. Tota la B, bàsic, 3 i dreta, 2, obrim i escaf. Per davant, slide, piquem. Sailor step, coaster step, rock step. I ara aquí hem de fer una volta i mitja cap a la dreta, vale? Un i dos. I farem mitja més fent un rock step i girent, rock i creuer. Vale? En total seran dos voltes. Després el rock step. Rock step, volta i mitja més. Vale? Repetim. El rock step i aquesta volta i mitja. Tres i un, dos. 3 i 4. 1 i 2. No repetim més, que ens marejarem. I sé que l'espai a casa deu ser entre els muebles i tal. Tot sencer, la B. Bàsic. 3 i. Bàsic, clavem. Obrim i escaf. Per davant, slide. Sailor. Sailor step. Coaster step. Rock step. Volta i mitja, mitja més. Vale? Rock creuent. Amb la dreta, rock creuent. Amb l'esquerra, rock endavant i passe mitja. Rock i mitja. I aquí aturem. Vale? Si venim del rock creuent, rock creuent, rock girem i amb la dreta, punta escaf. Vale? Però ens hem d'aturar abans de fer punta escaf. Bien? Repetim el rock creuent, esquerra. Rock creuent. Rock, creuem, rock, girem, punta, escaf. Vale? Tota la B, comptant, bàsic, 3 i 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Vale? L'escaf ha de ser el 8. Xa, xa, xa endavant. Xa, xa, xa. I ara vindria la part del Islands in the Stream. Vols, recordeu? Fem-ho aquí, mirem cap aquí. Vinc del xa, xa, xa. Us he de fer amb la cama esquerra, creuem, amb la cama dreta, creuem, ara amb la cama esquerra, creuem, obrim, i amb la dreta, creuem i obrim. Vale? Xa, xa, xa amb la dreta. Xa, xa, xa. Creuem, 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 obrim, creuem, obrim. Sí, un cop més. Venim del xa, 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 del punt escaf. Xa, xa, xa. Un i dos. Tres i quatre. Cinc i sis. Set i vuit. Tot això ho hem de fer allà, eh? Després del punt escaf. Vale? Tots junts. Després del punt escaf. Fem el punt escaf i continuem. 3 i punt escaf. Xa, xa, xa. Creuem esquerra, creuem dreta, creuem, obrim, creuem, obrim. Rock step davant l'esquerra, rock step,
i cha-cha-cha fem mitja volta. Bien? Repetim un cop més, el punt escaf. Cha-cha-cha, creuem, creuem, i ara ens ve el de creuar, obrir, creuar, obrir. Punt escaf, 3 i punt escaf. Cha-cha-cha, creuem, creuem, creuem i obrim. Creuem, obrim, rock, step, cha-cha-cha, i una volta sencera cap a l'esquerra. Volta sencera i dos stomp, dreta esquerra. Stomp, stomp. I aquí hem acabat la part B. Bien. Ara és quan muchos dicen, uf, uf, això no podré fer-ho. I tant. Vinga, va. Som-hi. Tota la part B. Bàsic sincopat. 3 i 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Rock creuem, rock creuem, rock girem i punt escaf. Cha, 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 creuem esquerra, creuem dreta, creuem, obrim, creuem, obrim. Rock davant, cha, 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 volta sencera i stomp, stomp. Bien, s'ha superat ja, no? El ball, tant la part A com la part B, només té una sola cara. Bien? Vinga, un cop més la B i repassem la A. 3 i bàsic 2, obrim i escaf. Ai, m'he confundit. Què dius? Espera. És que em reclamen ja. Vinga, som-hi. 3 i dreta 2, obrim i escaf. Per davant, slide, sailor. I sailor step, coaster step, rock step, volta i mitja, mitja més, rock creuem, rock girem i punt escaf. Cha, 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 creuem, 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 obrim, creuem, obrim, rock step, cha, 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 volta sencera i stop, stop. Bien. Vinga, fem una mitja i la B. Vale? Vinga, recordem la A, clavem amb la dreta. Un i dos, coaster step. Un i dos, coaster step. Rock, step, cha, cha, cha. Volta sencera i stop. Vodevil, vodevil, vodevil. Canya, punta, gira, dos. Caminem al coaster step. Ja, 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 la volta, comencem. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, la B. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, volta i mitja, mitja més. Rockera web. Rock, girem i punt escaf. Cha, cha, cha. Creuem, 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 obrim. Creuem, obrim. Rock, step. Cha, cha, cha. Volta sencera, stomp i stomp. Molt bé. Vinga, tenim un tag només la primera vegada que acabem la B. La primera. Després ja no el tornem a fer més, vale? El tag. Després ho hem fet. Stomp, stomp. Fem dos sweeps. Dreta i esquerra. Un i dos. Un coaster step amb la dreta. Coaster step. I un rock step amb l'esquerra davant. Rock step. Bien? Repetim. Swivets. I dreta, esquerra, coaster step. Rock step. Faig un pas fent mitja volta. Pas i stop. S'acabó. Bien? Repetim. Swivets. I dreta, esquerra, coaster step. Rock, step, girem i stop. I el tornem a repetir, exactament el mateix. Swivet, swivet, coaster step, rock, step i girem, stop. Després de l'stop comencem la A. Clavem, girem, coaster step. Bé? Vinga, què més? Fem un cop. A, mitja A, la B i el tac. Ja ho tenim tot. 3 i clavem, girem, coaster step, clavem, girem, coaster step,
rock, step, cha-cha-cha, volta sencera i stop, vodevil, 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 canya, punta, gira, dos, caminem, el go, tres, step, cha-cha-cha, la volta comencem, clavem, girem, coast, tres, step, clavem, girem, coast, tres, step, rock, step, cha-cha-cha, volta, i stop, la B, i un, i dos, tres i quatre, cinc i sis, set i vuit. Sailor step, el coaster step, rock step, volta i mitja, rock creuem, rock creuem, rock girem, punta escap. Cha, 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 creuem, creuem, creuem i obrim, creuem, obrim, rock step. El cha, cha, cha girant, la volta dos estons, el tac. Dreta, esquerra, coaster step, rock step i el tac. I dreta, esquerra, coaster step, rock step. Començarem la A. I un, dos, coaster step, i un, dos, coaster step, rock step, cha, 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 volta, vodevils. I un, i dos, i tres, i quatre, cinc, i sis, girem cap enrere. Un, dos, coaster endavant. Cha, cha, la volta, la A, dos, coast, tres, step, A, dos, coast, tres, step, rock, step, cha, cha, cha. I ara farem la B, B, i un, i dos, i tres, i quatre, cinc, i sis, set, i vuit. Un, i dos, i tres, i quatre, cinc, sis, set, i vuit. Rock, creuem, rock, creuem, rock, girem, punta, escaf. Cha, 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 creuem, dos, creuem i obrim, creuem, obrim, rock, step, girem, la volta, dos estons i la A, comencem, un, dos, coast, tres, step, i aquí ja no hi ha atac, eh? Coast, tres, step, rock, step, cha, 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 girem, vodevils, i un, i dos, i tres, i quatre, cinc, i sis, set, i vuit, caminem, darrere, coast, tres, step, cha, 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 la volta, i atenció, aquí ja no hi ha la mitja, ja directament comença amb la B. Un i dos, bé? Aquesta B, quan comencem la B, que ja no fem la mitja A, aquesta B té un restart, molt simple. Comencem la B. I un i dos, i tres i quatre, cinc i sis, set i vuit. Sailor step, coast step, rock step. Volta i mitja, mitja, més, aquí té el restart. Comença de nou la B, vale? Pugem la cançó, després com el vídeo queda penjat, es pot anar repassant les vegades que vulgueu, bien? Vinga, la cançó. Som-hi! I un, dos, tres, i... I was burning cigarettes rubber roads and bridges in both ends. La volta, vodevil! Part of life, I was trying to hide from the weight of all my sins. And just like an angel, you turn the whole thing around. Come alive.
Molt bé!